Sou joves, pobres i rates, avui us ensenyaré un menjar a Barcelona per menys de 5 euros. Hola a totes i a tots, avui estem en el barri del Raval, no que ens robin, sinó a menjar. Hi ha un lloc on fan entrepans per 3 euros i mig i el pots personalitzar, que es diu El Atlas, i ara hi anirem. Però abans hi ha un gat aquí que m'està fent entrar molta gana, així que anem a mirar-lo. Va, sorry, va, fes-me alguna foto així guai. Va, anem a menjar, que m'està entrant una gana. Està ple a petar el restaurant. Anem a fer cua. He demanat un entrepà vegetal amb ou i dins de l'entrepà vegetal amb ou hi puc afegir tots els complements que vulgui pel mateix preu. Increïble. És una passada. Mireu això. Increïble. Una de les peculiaritats d'aquest restaurant és que hi ha l'opció de posar-vos les patates a dins de l'entrepà. És a dir, et demanes un entrepà i dalt hi fiquen les patates i te'l menges amb les patates dins. Increïble. Vaig a provar el famós entrepà de El Atlas. The prophecy is true. Fenomenal. Recomanable 100%, nois. Per cert, us vinc a ensenyar una curiositat. Sabeu de què serveix això? Mireu, si gireu la tapa de la xapa, és per si fiques la palla, no se't mogui i se't queda quiet aquí. Hack life. Abans de que m'acribilleu per utilitzar una palleta, hi ha justificació. No deixen treure gots de vidre fora del local i a sobre, a veure directament de la llauna no és gaire higiènic. I és per això, espero que m'ho perdonis Greta Thunberg, que aquesta vegada he utilitzat una palleta de plàstic. Està boníssim, estic tot bé de tip, he menjat molt a gust i per un preu molt, molt barat. I dit això, toca les conclusions. Pros i contres. Pros, entrepans molt combinables, patates fregides increïblement bones, molta quantitat. Contres, zona difícil de Barcelona, molts coloms a la terrassa i no accepten targeta. I això és tot, ens veiem al pròxim episodi. Adeu!